Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui, com veieu, gana no anem a passar, mireu tots els plats que tenim aquí, i és que estem al polígon de Riuclar, concretament al restaurant El Gordo 2, segur que tots el coneixeu, i estem aquí perquè per un motiu especial, pels callos, però no pels callos només. És que avui és el Dia Mundial de la Casqueria. I el restaurant El Gordo 2 és un dels pocs restaurants de tota Catalunya que celebren aquest dia, que han preparat, bueno, un menú especial, ara ens explicaran. Així que, bueno, expliqueu-nos una mica, Dani, què hi podem trobar aquí d'especial, quin menú heu preparat? Mira, el que podeu trobar és un menú basat en productes, no?, del porc i de la vedella. És el Dia Internacional de la, el Dia Mundial, perdó, de la casqueria, i llavors cada cop aquest producte, la casqueria, està agafant més força. Antigament ho utilitzaven molt els nostres pares, les nostres àvies, i s'ha deixat una mica de la mà. Són productes que tenen molt de col·làgen, molta força, molta vitamina natural, és una cuina d'aprofitament, s'aprofita tot. Tota la part que és del porc, de la vedella, ja pot ser del corder, ja pot ser de les aus. I escolta, això s'ha de realçar. Llavors, el menú que hem preparat inclou tres plats. Només per esmorzar, eh? Un menú d'esmorzadors, de forquilla com Déu mana. Teniu els nostres famosos callos, teniu els peus de porc, vale? Teniu el morro de vedella, teniu una copeta de vi o aigua, i també inclou unes ametlles fregides. I només cal que porteu ganes de conèixer aquest tipus de cuina, ganes de sucar pa, deixar-vos portar, perquè hi ha molta gent que recorre quilòmetres, molts quilòmetres, per venir a casa nostra a esmorzar i a provar els nostres productes. Sí, endavant! Crec, pel que m'heu comentat abans, que aquest és el primer any, el 2024, el primer any que es celebra aquest Dia Mundial de la Casqueria. Explica'ns una mica per què és important aquest dia, ho ha explicat una mica el Dani, però per què és important aquest dia i bueno, per què us heu unit a aquesta iniciativa i, com hem dit abans, sou l'únic o un dels poquíssims restaurants de tota Catalunya que el celebreu. Bé, doncs tal com ha dit el meu germà, aquest any per primera vegada és la primera vegada que es celebra oficialment el Dia de la Casqueria, el 30 d'octubre. Doncs clar, nosaltres ens hem volgut unir amb aquesta celebració amb molta il·lusió perquè som un restaurant on sobretot treballem la cuina tradicional, la cuina del xup-xup, la cuina que ja feien les nostres àvies, on tot ho fem nosaltres i la casqueria bàsicament és un dels punts principals i els plats principals de la nostra cuina. Llavors ens ha semblat super meravellós aquest dia i no hi havia res millor que celebrar-ho fent un menú on la gent pugui vindre aquí i conèixer les diferents textures i els diferents sabors de la casqueria. Llavors, amb aquest menú que hem fet, que són aquests tres platets, són tres plats completament diferents, cadascun amb la seva salsa, cadascun amb la seva textura i que cadascun et fan arribar a un punt de plaer gastronòmic molt, molt guai. Llavors, clar, nosaltres no podíem deixar de formar part d'aquest dia tan, tan important, ja que és la primera vegada a la història que es fa i quedarà per l'eternitat. Clar, tenim aquí davant els plats i bueno, vosaltres no ho podeu veure, però les olors que arriben aquí són espectaculars. Clar, entenc que darrere de cadascun d'aquests plats hi ha una preparació d'hores, de... Sí, explica'm, per fer els callos o per fer qualsevol d'aquests plats, una mica, doncs això, quin procés seguiu o quantes hores podeu trigar en preparar un plat d'aquest. Cada plat té la seva, com ja he comentat, la seva elaboració particular, amb els seus sofregits, els seus fumets, els seus caldos... Perdó. Amb els seus caldos i els seus sofregits, les seves picades, i tots aquests plats tenen una elaboració de moltes hores i de molts dies. El meu germà, si vol especificar una miqueta més, perquè ell, per exemple, està més hores dintre la cuina... Per exemple, els peus de porc. Doncs, bueno, els peus de porc, el primer que s'ha de fer és cremar. No? S'han de cremar els pèls. Els petits pèls que tenen s'han d'agafar, s'han de cremar. Després s'han de bullir, han d'estar bullint 2 hores i mitja. Després has de fer el sofregit. Després de preparar la salsa, potser t'estàs anant a 4 hores, només per aquest plat.
La tripa o els callos, tres coses del mateix. Primer has de netejar ben nets, després has de tallar, després de preparar el sofregit, després has d'anar incorporant certes coses que nosaltres fiquem i te'n vas 9, 6, 8 hores, depèn de la quantitat que facis. El morro de vedella, tres coses del mateix. Les salses són diferents. A l'hora de tallar un producte, no? Quan talles un producte, hi ha uns que són més... A veure, no sé, ho explico. Uns són més tous, uns són més durs, les textures són diferents. És molt més fàcil tallar, per exemple, a la tripa o els callos, que no pas al morro. El morro, quan el bulleixes, costa moltíssim de tallar. I cada plat és diferent. Cada plat té el seu sofregit, té la seva elaboració, el seu tipus de tall, el seu tipus de cocció, i són hores. Són moltes hores i has de ficar carinyo. Has de dir, escolta, avui me sortiré, avui ho patarem i aquest plat, la gent dirà, escolta, m'ha tornat el plat net. D'això és del que es tracta, que vinguin, que disfrutin, que els agradi, i quan t'arriba un plat totalment net, tu te sents, dius, escolta, ets el rei del mambo. I el que més, perdona que talli, el que més ens agrada, perquè són plats de sensacions. Què vol dir això? Si després mires les taules, nosaltres disfrutem veient a la gent una vegada li poses el plat, el primer tall que es posa a la boca és com, això és placentero. I a nosaltres ens encanta. Parleu de això, moltes hores a la cuina, moltes hores aquí en sala també, tot el carinyo, l'amor i la feina també que porten aquests plats. Clar, quan arriba aquí algun client i us diu que ve de, no sé, comentaves abans, de Saragossa, de, que venen, que es fan quilòmetres per venir aquí a provar un dels vostres plats, què sentiu? Què representa això per a vosaltres? Representa un repte. Representa un repte perquè has d'estar a l'alçada, perquè aquest senyor porta unes expectatives, ha deixat de fer coses a casa seva per venir a casa, de la seva vida laboral, de la seva vida normal, ha deixat de fer coses per venir aquí a casa teva. Ha fet quilòmetres, ha vingut gent de Burgos, de Madrid, de Sòria i arreu de Catalunya, de totes les comarques gairebé. Doncs has de donar l'alçada. Quan portes el plat a la taula ha d'estar ben presentat, ha d'estar calent, ha d'estar impecable, impecable, i el servei ha d'estar a l'alçada. Per què? Perquè aquest senyor porta unes expectatives i les has de complir. I quan aquest senyor diu, escolta, m'ha valgut la pena, dius, perfecte, què més vols? És la millor propaganda que et poden donar. Ja per anar acabant, sé que estem en el Dia Internacional de la Casqueria, que parlem de casqueria i del menú especial que teniu, però no puc marxar d'aquí sense preguntar-vos pels callos, pels la infinitat de premis que teniu de callos. Com feu aquests callos? Sé que serà secret, però expliqueu-nos una mica. I també què, bueno, què ha portat, què ha representat per al Gordo 2, doncs, tots aquests premis i tot el que s'ha generat al voltant dels callos d'aquí. Pues mira, reptes i pujar un esglaó, no? Reptes, el que diem, intentar complir les expectatives de la gent, intentar millorar cada dia. Un exemple de què ha suposat, mira el plat, no? Abans el servíem amb cassoles, hem fet aquest plat que l'hem dissenyat nosaltres i hem contactat amb una persona que treballa per restaurants d'estrella Michelin, li vam donar la idea i li vam dir volem un plat únic i exclusiu per nosaltres. Pels millors callos de Catalunya hem de tenir un plat diferencial. Això ha sigut un repte, no? Dius, tens el millor producte? Doncs també ho has de servir de la millor manera possible. Tot el conjunt, servei, taula, tot. Després, què ha suportat? Doncs som més gent, més quantitat, la manera en què t'organitzes també. Per exemple, comencem a preparar i a tallar. Si fem els callos un dimecres, doncs dilluns ja estem liats preparant tot, el tall, el sofregit, la salsa, tot. I ara sí, l'última, per acabar, em comentàveu que aquí cadascú teniu, sou germans, ja ho hem comentat, cadascú teniu les seves funcions, i hem comentat que aquí la influencer ets tu, la que porta les xarxes, que ets experta en vídeos, en xarxes, on us podem seguir per a veure els plats que feu? Nosaltres no tenim a ningú, hi ha gent doncs, que quan comença a tindre tanta visualització es posen en contacte amb professionals que els hi portin les xarxes. Nosaltres sempre diem, hem arribat a on hem arribat per ser
com som, que som naturals, sense postureos i tindre que maquillar les coses. A la gent això també és el que els agrada. Llavors, ma germà porta el TikTok i jo porto... Bueno, ell porta el TikTok i el Facebook. I jo porto l'Instagram. Els nostres vídeos, si ens seguiu a @elgordo2 amb número restaurante, si entreu ho veureu. Són el que veieu al vídeo o a les imatges, és el que us trobareu a la taula. I la manera de parlar que hi ha en els nostres vídeos és la manera que tenim que parlar, que estic parlant amb tu, que parlo amb un client i que parlo amb una persona en el moment que li deixem el menjar a la taula. Som molt d'anar per casa i això a la gent, aquesta proximitat també li agrada molt, el sentir-se familiar, sentir-se... Nosaltres estem molt agraïts també dels clients, ja que estem on estem per tot el sacrifici que hem fet. Aquesta recepta dels callos és la mateixa de fa 38 anys. Potser s'ha millorat, s'ha perfeccionat una mica, però és exactament la mateixa recepta. I hi ha gent que ve aquí fa 38 anys, dia sí, dia també. I per què venen? Per l'essència. A l'hora que guanyéssiu el premi, diu, perquè imagina't si fa temps que no... Si fa temps que els estàvem menjant i no us coneixia la gent. O sigui que... Sí? Que no és res. Doneu-li a seguir a El Gordo Dos Restaurante, que flipareu. I a part de seguir, veniu, que disfrutareu i ho passareu superbé. I tu també, eh? Doncs això és tot. Tallo ja, que ja m'estan preparant aquí i hem d'esmorzar. Adeu, ens veiem en la propera furgó. Adeu.